teu pare estarà dando vueltas. Ja està donant voltes. Vale. Ahora lo buscaremos. Vale. Ja està escalfant. Valents, amb tu me'n vaig i escapem d'aquest present que ha perdut tota la innocència i la il·lusió de quan som nens. Amb tu me'n vaig, allà no em porti. Manuel Serrano Garrido. Dius? Basallote, José. José? Basallote. Basallote. Con B alta. Sí. Si miras la llista... Basallote. Sí. Si mires el resultat de la cursa, Basallote. El meu fill va guanyar la cursa l'any passat. Vale. Basallote, eh? Sí. José. Vale. Vale. Adéu. Perrito, hola. conèixer. Ah, vale, ara vaig. Anem cap allà, que està la sortida ja per una foto. Anem. Vale, vale, ja vaig. Vale, vaig. Anem tots dos. Sí, ara vaig. Ja està. No el coneixes, no. Dic que no el coneix, diu penso...
això. Vale, papa. Això aquí. Ciao. Això m'ho emporto per tapar la boca. Vale, molt bé. Adiós, troncoso. No, se sale de aquí. Aneu tots allà i aquí anirem caminant fins aquí. Fins allà. Llavors que aquí és l'arribada, però ara anem tots allà i Anirem caminant. caminem fins aquí. Aquí és la sortida i després aquí serà l'arribada. Sí, anem de baix, venim Sí. caminant, hasta aquí. Vale, vale. Merci. Gracias. Gracias. aquí puedo grabarlos también. Amb aquesta altra, espérate un momento, Jo crec que sí, a vosaltres surt una companya vostra, no? Sí, això és la meva.
Pásala por encima, Rubén. Pásala por los bordes de arriba, por estos. Por ahí, no, por ahí, para que no... Le haces un nudito allí. Vale. Pasa la girada. Ahí, vale, y aquí. Venga, para que no la cortes, ¿eh? No la cortes. Dale la vuelta y venga, para acá. Ahora, venga, aquí, igual. Yo voy dando y tú ven. Vale. Espera. Ahora. Perdona, els que anem primer som nosaltres, que ja hem arribat, Aviam, Josefina. Molt bé. Hombre, ella... Ella va poder anar a l'hotel perquè no sabia com fer, com vaig anar a l'hotel allà. Canviant les motos després, un però no, altra volta, oi? I no es va que no plou, perquè no vam entrar a ploure i el tornem a fer. Per allà, Sí, ja venen. Ja venen? Ja venen? No, havia fet maratons i tot. Ara camines, però córrer no és el mateix És que no deixeu gravar. Merci. A veure si puc gravar-los. La teva filla Pilar, sí, que és sí? Sí, però ella ve dimecres. Ja venen, no? Ara sí, ara sí. A veure. Un moment, sisplau. Un moment. No, ara quan surti ja s'ha retirat. Llavors podrà. Ja li haurà passat. Gracias.
Queda un cotxe. Un moment, un moment. Cuidado, cuidado. Ale, Ale! Molt bé ahí! Vinga, va Miqui, vinga! Vinga, mira, vinga, vinga. Ale, Ale! Vinga, vinga, va, som-hi! Vinga, vinga! Vinga, vinga, vinga! Vinga, vinga, som-hi, va! Ale, Ale! Vinga, vinga, vinga! Ale, Ale! Vinga, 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 vinga! Va, va! Va, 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 som-hi! Vinga, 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 va, va! Va, som-hi! Encara no ha vingut el nou. El meu pare té 81 anys. Vinga, Corre. vinga, vinga! Va, muchacha! Que la Ara veuràs que ara és el meu pare, 81 anys. Doncs escolta, digue'm... Vinga, vinga, va, va, va! Vinga! Vinga, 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 som-hi, va, va! D'on sou vosaltres? D'aquí, Ah, del club, eh? Aquí, fent pinya. Va, Sergi! Fent pinya, fent pinya. Vinga, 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 va! Vinga, muchacha! Encara és la primera que dius. No, la segona. La segona, la primera ha passat fa una estoneta. Amb un grup amb un grup de nois ha passat, tota arropada. Vinga, vinga, va! Vinga, vinga, som-hi, va! ¡Venga, chicos! Va! Vinga, vinga! Vinga, vinga! Va, Paco! Vinga, Paco! Quería bajar de regresar. Viajamos. Anava molt bé, Paco. Sí, ui. Ara fa baixada, ja ho Ara fa baixada. Vinga, vinga! Va, muchacha! Fa baixada. ¡Venga, chicos! ¡Venga, Veus aquesta noia? ¡Venga, Charlie! Aquests grocs tenen una Mira els Vinga, Savi, obri! Vinga, Pelais! Sou tremendes. Sou tremendes, eh? Va, Josep, vinga, Josep! Vinga, muchachos! Que tremendes, que tremendes. ¡Venga, chicos! Hem de fer la competència. Quan passi el meu pare, vinga Isidre, eh? Vinga Isidre. Com se diu? Isidre Ferrer Cantal. Vinga, vinga, va, va! Va, som-hi, vinga! Vinga! Vinga, muchachas! Hi ha molta gent, eh? Mare meva! 3.000 i pico. Va, som-hi, vinga! Ai, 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 la Mercè! A la Mercè! Vinga! On està la Mercè? A la Mercè! A la Mercè! A la Marie, a la Mercè! A la Marie, a la Mercè! Ale! Pues sí que s'ha retrasat l'altre. Vostè és l'altre pedal, on tenen l'altre pedal? No pot ni passar. Ara, vinga! Vinga, muchachos, ¡Vamos! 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 Vinga, vinga, passa, és igual, eh? va! Bastant bé. No, que no. Vinga, vinga, som-hi, va! Va, vinga!
Vinga, som-hi, va! Va, Lídia, va, Lídia! Vinga, som-hi, Manel! Vinga, muchacha, va! Ara anava jo que Vinga, vinga, va, som-hi! Vinga! Vinga, vinga, va! El fill del Pilar, el Jordi. Àngel, seràs la meva! Vinga, vinga! Va! Som-hi, som-hi! Vinga, muchacha, va! Que molins, molins! Vinga, vinga! Que van dir? Oh, i tant! Sí, però ja la vindran, ja vindran. Quan ja venen. Vinga, muchacho, va, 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 va! Vinga, muy bien a tope de diversión. Va, muchacha, venga, va, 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 va. És que la gent també. Home, però si ja ho sabem que el que va més bé és els... Vinga, vinga, va, som-hi, som-hi! Va, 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 va! Vinga, vinga, molt bé! Molt bé, molt bé! Bon dia, bon dia! Vinga, vinga, som-hi, som-hi, va, va, va! Aquesta no sé cada dia. Què és esperada? Vinga, vinga! Quanta està igual sempre. I ben pentinada, i tot és anar a la cuixa, que és ben pentinada. I de quina no és la nostra. Nosaltres som pentinades. Vinga, vinga! Va, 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 va! Ara ve el meu pare. Vinga, muchacha! Ara ve el de la catalana, el de la catalana. Ale, papa! Ale, Isidre! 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 Vinga! Va, bien, bien, bien! Moltes gràcies! 81 anys té. 81, és igual, escolta. Va, muchachas, venga, venga, venga! Ale, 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 ale! Op, op, venga! Està constipat aquesta setmana. Ja ve el cotxe, ara ve el cotxe escombra ja, em sembla. Ja ve el cotxe escombra, Pues aquest any va molt bé la gent, Sí, que sí? Anem a veure per allà, anem cap allà. Ara ja per allà? La segona Tornen a passar per allà. Ara, però primer passen, em sembla que passen per aquí i després ja dona temps d'anar cap allà. Sí. Bueno, però allà ja estan passant per rato. No, però per allà és que tornen, pensa que passen per allà encara. Ah, vaig a veure el meu pare. Ja. Doncs vaig a veure el papa de nou. Aquesta és l'última noia. Tornen a passar per aquí, diu. Sí, tornen a passar per aquí. Però ara el que passen- passa que no baixen tan avall. Però Tallen pugen ara per aquí. Sí, ja estan pujant per allà. Ui, doncs vaig a veure el papa, a veure si em No dona sé si temps. t'afanyes. Sí. Que vas amb cor.
vamos. Vamos, vamos. ¿Qué pasa? Vamos, vamos ahí, vamos.
quilòmetre és aquest, que ho sabeu? Què quilòmetre és este? Vinga, papa! Vinga, papa! Quin quilòmetre és aquest, que ho sabeu? Quin quilòmetre és? Ah. El 9. L'arribada està allà baix. Un quilòmetre.
Carlos. ¿Perdona? No, no pasa nada. No, pero no haces bien, haces Ahora bien. pensaba que ya habías marchado, ¿cómo te veía? No, es que ¿sabes qué lo pasa? coges mejor. Sí, creo que lo cogeré de otro ángulo. Claro, lo cogerás mejor. Es que, pero le preguntaba a tu compañero si me daba tiempo de llegar me dice que sí. Porque me quería ir, pero dice que me da tiempo. Tiene tiempo, exacto.
Arco Azul. Aquí falta 1 quilòmetre. O sigui, anem per aquí encara. Sí, per baix. Has d'anar recte i a baix.
Ostres, sí, ara. Quants té, 90? 81. Ale! Me'l vaig trobar a Granollers. Te'l vas trobar, El de la senyera, eh? Sí. Com es diu? Isidre. L'Isidre. Papa, Ale, troncoso! Ale! Molt bé! Ale! No. Anem per la categoria de les fèmines, aquí a nivell del club que tenim comentades com a menors. Tercer classificat, Pau Casas Serrat. Tercer. Els menors de Montserrat crec que és fins a 34 anys, si no estic errat, no? Club Natació Sabadell. El segon és un atleta del club, deu estar a la dutxa comentant amb els companys que li guardem la copa, i el guanyador és Ferran Sort, atleta independent, Ferran Sort. Ara bé, quin és? No sé si grau por categorías de la cursa de 70 años. Tanto de 70 años había muchos, ¿sí que no? No ho sé, papá. Es que no lo sé, porque... Tiene un año con 70 años yo. Ah. Ada Romero seria la tercera. Segona classificada, Anna Escusa. Aquest és un podi independent. Aquí veiem l'Anna, suposem que s'acosta. Anna Escusa sí, està molt contenta. Segona classificada. I la primera és Laia Perea Bordonada. La Laia. Comencem per les noies. Tercera classificada, Vanessa Sancho. Aquí tenim a la Vanessa. Club Elèctric Granollers, Rio Running, ara no em lligava a mi el xandall. Tercera de la seva categoria. Quan se vols Carmelo? Segona de la seva categoria, Míriam Ortiz, que li pregaríem a Míriam que després no marxés, perquè té el guardó. Míriam Ortiz, segona de la seva categoria, i és tercera de la cursa també, vol dir que hauria d'estar per aquí, o a la dutxa. I la primera en aquesta categoria és Janet Becerra. La Janet també, si estan per aquí, les dutxes ens donen una mala passada. Aquí tenim la Janet, sí. Puja com a guanyadora de la categoria i que no marxi, que després li hem de donar del Campionat de Catalunya. Tercer classificat de l'atleta de Manresa, David Martínez. Aquí el tenim, el David. Tercer classificat absolut, David Martínez de Manresa. Del Club Elèctric Montornès, l'atleta marroquí. I el guanyador és l'atleta del Futbol Club Barcelona, també d'origen marroquí, Ibrahim Chakir. Veterans del tercer classificat, Fernando Chamorro. Fernando Chamorro, que com deien, corren més ràpid que no pas arriben als podis,
l'atleta mexicana del Montornès, l'Angèlica Esparza del Montornès, si hi ha alguna... Ara bé, ens comenta el Josep Maria, que les controla totes. Aquí la tenim, tercera veterana de la cursa del club. L'atleta mexicana, sotscampiona de Catalunya de marató, avui tercera aquí al club. Segona classificada en veteranes, Maria José Gajete, del Club Atletisme Sant Boi, també la tenim. Veteranes, que després la federació farem el campionat de Catalunya de 5 en 5 medalles pels veterans i les veteranes. A partir de 35 anys són veterans i són ja veteranes. I la primera veterana, que també ens ha guanyat la cursa, Laia Andreu, del Club Atletisme Granollers. Aquí tenim a la Laia. Aquí tenim a la Laia Andreu, que després també l'han de cridar com a campiona de Catalunya. Absoluta. Venga, Diego, que antes correr más, ¿eh? Y el primer es José Corral, del Club Atlético Novelles. Bé, doncs ja tenim aquí els veterans. Ja tenim això més o menys. Costa molt tenir. I la tercera classificada és Eva Palma, de la Unió Atlètica Barberà, que la tenim molt bé. Això, en quant a la relació de la cursa del club, els atletes que físicament han creuat la línia d'arribada. Tercera classificada absoluta, Míriam Ortiz, de l'agrupació Atlètica de Catalunya. Això ja és campionat de Catalunya de 10 quilòmetres en ruta. Veiem la Míriam Ortiz, aquí la tenim. Ara ja estem donant el campionat de Catalunya absolut de 10 quilòmetres en ruta en categoria femenina. Tercera classificada absoluta, la Míriam Ortiz. Escolta, és que no puc. Gràcies. És que com vaig amb la... Sots campiona de Catalunya, Janet Becerra, l'atleta de Bolívia que viu a la nostra ciutat. Ara viu a la Nava. Ahí de la... El Janet Becerra. Era los nervios. Ahora, ¿ya viene? Sí, no, la Josep María. ¿Tú que controlas? Janet. Bé, anem per la campiona de Catalunya absoluta de 10 quilòmetres en ruta, és Laia Andreu, l'atleta de Vic, que defensa els colors del Club Atlètic Granollers. Clar, perquè és campiona de Catalunya. Campiona de Catalunya i campiona de la seva categoria. Bé, doncs anem per la... A veure si ens arribés ràpid la Janet Becerra per tenir aquí un pòdio així una mica. Aviam, Janet, ja arribem. Ja tenim aquí el podi absolut de noies. Hi havia una que l'havien fet la falta. Aquesta ja... Home, aquesta no dona. Aquesta tia la tinc vist. Aquesta és la parella d'un. Como no me muscule un poquito. Unos batiditos. 200 eurets. Aquí tinc una cosa, Josep Maria. Això és el pòdium absolut de 10 quilòmetres en ruta, les 4 primeres fèmines. Gran pòdium per aquest campionat de Catalunya de la temporada 2016. No ganó el tercer premio, 100 euros y... Madre mía. No podemos
Que no marxin les noies, que després farem els xics. Els 3 primers homes membres campions de Catalunya. Tercer classificat de l'Atlètic de Manresa, David Martínez. Aquí tenim el David. Ara també estem amb la premiació dels campionats de Catalunya de 10 quilòmetres en ruta de la temporada 2016. Segon classificat és l'atleta del Club Atlètic Montornès, Mourad Mounin. Aquí també el tenim. Sotscampió de Catalunya de 10 quilòmetres en ruta. Sortim de Vidal al mateix lloc. Sortim de Vidal al mateix lloc, podeu dir, quedem aquí quan acabi. I el campió de Catalunya de 10 quilòmetres en ruta també és l'atleta del Futbol Club Barcelona, Ibrahim Shakir. Pels amants de les estadístiques ha guanyat en 30 minuts i 54 segons. I la Laia, la campiona de Catalunya, ha guanyat en 35 minuts i 17 segons. Això pels amants de les estadístiques. Curs d'anglès gratuït per campions de Galafí. També aquest curs d'anglès. Un curs d'anglès et servirà ara per anar al triatlón de Costumel i a Abu Dhabi. Ja anem pel Campionat de Catalunya, veterans i veteranes a partir de 35 anys. Medalles a punt, comencem per les de 35 anys. Tercera classificada, Noelia Jiménez. Noelia Jiménez ja al B35. Segona, l'Angèlica Esparza. Angèlica Esparza, bé, bueno, això, amb veterans comencem bé, Ja veurem com va. I la campiona de Catalunya, també amb veterans, clar, si és la campiona de Catalunya absoluta, és Laia Andreu, que creiem que està cobrant. Espera, que va un minut. Josep Maria aquí fa una crida a la Laia. Ja li donarem, ja li enviarem. Bé, anem doncs pels homes. M35. Jordi Linares és tercer. Jordi Linares tercer. Segon, Òscar López. Ai, perdona. I el campió és Enrique Luján. Aquí tenim l'Òscar, tenim poder. Tenim el sotscampió, segon. I Enrique Luján. Me l'ha desfet mal, Enrique Luque. A l'ordinador m'ha fet una mala passada. El tercer, el Josep Maria, de la federació, els hi fas. El tercer és Jordi Linares Hernández. El Josep Maria li guarda. 1,40. Anem per les Romans 40. Ojo. Bé, ja ve. Segon classificat, Fernando Chamorro. El campió de Catalunya, Jaume Domingo Soler, l'atleta de Sabadell. Bueno, tenim un podi sense això, ara ja anem per la... Segona classificada, Carme Ballesteros. Aquí la tenim a la Carme, que és campiona de Catalunya. I la campiona de Catalunya, Maria José Cajete, que ja s'acostava aquí. Imagina't si se sabe la classificació entre elles. Amb veterans és molt difícil equivocar-se,
Anem per l'M45 amb homes. Tercer, Marc Tort. Aquí s'acosta, veiem un moviment. Sí, que ha fet una petita paràbola, però no, finalment enfila l'escala. Segon classificat, Juan José Verdugo. Juan José Verdugo, l'atleta de la Cerdanyola, que ens ha fet un bon apunt abans. I el campió Sancho Ayala. Aquí tenim el Sancho també amb el 45. Comença el Josep Maria, que també ha sigut campió del món de cross, entenc, a la categoria de veterans. Passa, passa, passa. Majors de 45 anys. Anem per les fèmines amb 2,50. Campiona de Catalunya de segona, la Nancy. Segona. La tercera no puta. Campiona de Catalunya, Encarna García Rus. Aquí tenim l'Encarna, que ens deia que portava molt de temps lesionada, però bé, l'ha superat amb nota aquesta cursa. Campiona i subcampiona de Catalunya. Vinga, que vagi bé, adeu. Anem per aquesta categoria amb els homes, més de 50. Tercer, Miguel Campillo. Anem pel segon, Manuel Pareja. És raro, que de més de 50 que no ho siguin. I el campió de Catalunya, José Corral. Josep Maria, aquí haurem de guardar les medalles, Espera que ve algun. Ens ve un atleta i ens venen dos. Hola, xics. Que serien majors de 55 anys, també tenim. Cridarem a la segona i a la primera. Segona, Maria Teresa Avellán. Aquí veiem que és Maria Jesús, aquí he fallat jo, l'ordinador l'ha encertat. Maria Jesús Avellán, segona, i la campiona és Carmen Reyes. La veiem que puja amb els colors de la joventut, Atlètica Sabadell. I ara ja tots seran homes, a partir d'ara, perquè les senyores se'ns han quedat a majors de 55, no passa res. Categoria homes, ja serà tot homes, com dèiem. A la categoria de majors de 55, tercer, Ildefonso Teruel. Segon, Francisco Vila. Claro que és veterà. Aquí alguns bé, sí. I el campió ja el veiem, Diego García, ja. Només faltaria, doncs, crec jo, Ildefonso Teruel, que ja el Josep Maria, que el coneixi, aquest vespre van a sopar junts i li porta la medalla. Més grans de 60. Tercer, Eduardo Inés Barrios. Segon, Antonio García Ramos. Aquí ens ve l'Antonio, suposem. No, ja estan tots dos, molt bé, molt bé, molt bé. I el campió de Catalunya, Miguel Nieto. Poso sense aquesta categoria, ja m'estranyava a mi els meus col·legues marxessin. Anem pels majors de 65, tercer, Domingo Ortega.
Domingo Ortega, tercer. Aquí ve. Segon, Àngel Guijarro. També el tenim aquí. I el campió de Catalunya, ja veig que s'apropa, si m'agrada, el company Fabián Campo, gran especialista en 800, reciclats ja al fons. Poden sencer els campions de Catalunya majors de 65. Anem per l'últim podi. Començarem, només aquí tenim el primer i segon. El segon classificat majors de 70, Nicolau Municio García. El Nicolau Municio, i si no hem de cridar el campió de Catalunya de més de 70 anys, un tal Josep Maria Ententes Altarriba. Campió de Catalunya. Aquí tenim, doncs, el Josep Maria li vaig dir que faria podi i l'he encertat. Em dedicaré a fer quiniales. I d'aquesta manera donem per finalitzada tota la cerimònia del lliurament de guardons de la cursa del club i dels campionats de Catalunya de 10 quilòmetres, on emplacem a l'any vinent a la propera cursa. Moltes gràcies i podeu continuar gaudint del Club Natació Sabadell. Primer 8 anys. Sí, aquí ho tenim, el que passa que mira el fons. El fons. Que cagada. Quina pífia. I Gilles Ferrer també puja campió de Catalunya de M80. I Eusebio Calero, que és el subcampió de Catalunya, per arriba. Vinga. Molt bé, Vinga, molt bé. Eusebio Calero, del Club Natació Sabadell. Campió i subcampió de Catalunya. Home, que s'oblidaven, eh? Hola, però s'oblidaven, La medalla. Molt bé, molt bé. Pero la habitación es 20 euros la noche solo, ¿eh? Yo me encargo del billete del avión, o sea, del tren. Y la habitación vale 20 euros la noche, 20 euros solo. ¿Cómo se llama aquello? Yo tengo que pedir billete a Alicante,